Hola, què tal estan? Molt bona vesprada. Benvinguts un dia més al magazín diari de Tele7 Safor. Iniciem setmana amb moltíssima il·lusió d'acompanyar-los cada dia. Si vostès ho desitgen, ja saben que este magazín és a les 2 de la vesprada i a les 8:20 i trobaran també totes les entrevistes que fem al llarg de tota esta setmana a internet, a la web de Tele7, a tele7safor.com, en l'apartat del 7 dies. Doncs bé, en el programa d'avui ens anem a una comarca veïna, perquè segur que molta gent de la comarca de la Safor interessarà i molt este congrés que organitza l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida. El congrés és a finals de novembre, però tenen 15 dies per a inscriure's. I venen en temps per a explicar-nos i contar-nos tot el que han preparat per a este quart congrés. Estaran en la primera part amb nosaltres, el president de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida i la vicepresidenta. En la segona part del programa d'avui dilluns contarem amb Javier Ribes. Ell és el gerent de Ribes Villar SL. Resulta que Ribes Villar és una empresa que en l'última edició de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor va rebre un premi. La Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, FAES, destacava d'esta empresa el haver sabut adaptar-se als nous temps, a la crisi, adaptar-se i reinventar-se. Nosaltres hem parlat amb el seu gerent, amb Javier Ribes, i hem repassat un poc la història de l'empresa i ens ha contat com han pogut adaptar-se a les noves circumstàncies i com són les noves característiques d'esta empresa. Són els dos continguts del programa d'avui, que com que és dilluns, també estarà amb nosaltres Imma Martí parlant de la llei de protecció de dades amb Cobaltic. Comencem. Hola de nou. Tal com els acabem d'anunciar, en esta primera part anem a rebre el president de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, Josep Calatayud, i ve acompanyat de la vicepresidenta, de María José García. Hola als dos, molt bona vesprada. Bona vesprada. Benvinguts a la vostra casa. M'encanta que són gent de la Vall d'Albaida, una comarca veïna, una comarca amb la qual tenim moltíssimes coses en comú i que organitzen un congrés. Josep, el quart congrés, i fa 4 anys que no organitzàveu, con lo qual teniu moltíssimes ganes de celebrar-lo. Sí, efectivament, però abans permeteix-me que vos doni les gràcies per donar-nos l'oportunitat d'estar amb vosaltres, perquè efectivament som una comarca, però una comarca veïna. La part oriental de la nostra comarca limita la vostra i bé, tenim moltes relacions. Inclús, encara que sigui una qüestió a banda, l'IEVA convoca un premi d'investigació i, curiosament, l'últim premi d'investigació l'ha guanyat un veí de Gandia. Ah, sí? Per tant, les relacions són múltiples. Qui és l'últim premi d'investigació? Carlos Fuster. Carlos Fuster Montagut, sobre el tema de la pansa. Efectivament. L'historiador sobre el tema del riu Rau. Sí, a més. Per tant, tradicionalment, nosaltres tenim relacions en la Safor, igual que en les altres comarques centrals, i per això estem molt satisfets de que tindre aquesta oportunitat. Molt bé. L'IEVA, l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida. Efectivament. Que organitza este quart congrés. Com tu bé dies, fa 4 anys que vam organitzar l'anterior congrés, va ser a Olleria. Nosaltres som un institut d'estudis comarcal i bé, no tenim un tema monogràfic, sinó que el nostre objectiu, el nostre àmbit d'actuació abarca totes les branques tant del coneixement com de l'expressió artística. I de tant en tant, encara que és complicat, laboriós i costós, procurem organitzar un congrés d'estudis. La finalitat és doble, es tracta d'intentar confluir els dos interessos o dos inquietuds que n'hi ha a la comarca. Per un costat tenim, com en totes les comarques suposa, persones que des del seu lloc de treball, des del seu poble, des de la universitat, estan investigant temes sobre la comarca, perquè, encara que pareix un poquet estrany, apareixen temes novedosos i sempre n'hi ha descobriments o treballs que no es coneixen. I d'una altra banda, estan les persones que tenen curiositat i els agrada saber què és el que està fent-se, si n'hi ha alguna cosa de nou, què estan fent els estudiosos. Doncs bé, el congrés és el lloc on conflueixen aquests dos inquietuds, aquests dos interessos. A banda, globalment, dient que estem en una època de la globalitat i la globalitat no pot anul·lar la singularitat. Aleshores, nosaltres des del coneixement propi pretenem formar part d'aquesta globalitat sense perdre la nostra personalitat, sense dissoldre. És a dir, volem construir. I aquesta construcció pot arribar a través del coneixement propi de la valoració, no més que d'altres, però sí també de la valoració dels coneixements, del sentit, del ser de la pròpia comarca. Molt bé. Vosaltres de quina forma ho heu organitzat, María José? Ho hem organitzat, això ho fem d'una manera
molt participativa, i el que fem és que organitzem des de la Junta Directiva de l'IEVA, quan fem l'Assemblea General de Socis, presentem la proposta de fer el congrés. Això ho vam fer a principis d'any, i entonces l'assemblea ens aprova fer el congrés i després creem una comissió gestora del congrés. Esta comissió gestora està formada per persones que formen part de la Junta Directiva de l'IEVA, però sobretot la majoria de les persones que formen part d'esta comissió és gent del municipi on fem el congrés. Conforme tu has dit, este és el quart congrés. L'IEVA es va iniciar en un congrés que es va realitzar en Aielo, després vam realitzar un altre en Ontinyent, l'últim el vam fer en l'Olleria i este any a Benigànim. Molt bé, a Benigànim és el congrés. I a Benigànim teníem moltes ganes de fer-lo perquè també el seu alcalde, que és el president de la Mancomunitat, Juan Puigades, ell, quan vam acabar el congrés a l'Olleria, ell va dir, a mi m'agradaria que el pròxim fora en Benigànim. A més, tenen molt bones infraestructures, tenen un auditori molt bo, tenen una aula de joves, tenen uns espais molt adequats, i nosaltres vam dir, d'acord, si fem el quart congrés serà a Benigànim. I per això molta gent de la que participa en aquesta comissió és gent de Benigànim. Tinguem a la tècnica d'activitats culturals, tinguem el regidor d'Educació i de Cultura també en la comissió, tinguem representants d'associacions d'allí de Benigànim, tinguem també professors i altra gent que ha volgut participar en la comissió del congrés. I això és important perquè així quan més gent som, millor. De fet, també nosaltres... Més punts de vista per abarcar tot el coneixement que vosaltres voleu. Efectivament. Intentem que siguem gent de diferents professions, puguem dir, perquè així el congrés, com tu estava comentant, no és monotemàtic com a millor altres congressos. I entonces va molt bé. És més global dins de la singularitat de la que parlava Josep. Puntualitzo una qüestió sobre el que diu Maria Josep, és que precisament ahir, parlant del congrés en una presentació d'un grup universitari en dinar perquè en Benigànim, doncs bé, sabem que Benigànim és un poble relativament menut i té les seues dificultats, el fàcil és fer-ho en Ontinyent, que és un poble gran, però en fi, és un repte que gustosos hem assumit i nosaltres no centralitzem les activitats soles en les ciutats grans, que és fàcil. Intentem que l'institut es faci present en altres localitats. És que és molt xulo també, clar. La idea seria que en els futurs congressos que pensem realitzar estar en tots els municipis de la Vall d'Albaida, clar. I de fet, una cosa important al voltant del congrés són les activitats precongressuals. Que ja les heu fetes o esteu fent-les, no? Han tingut lloc en agost, setembre... Exacte, van començar el dia 15 d'agost i estiguem fent-les, més o menys cada setmana, cada 2 setmanes estiguem ambiscats. Conta'm en què han consistit, Maria Josep. Bé, aquestes activitats van començar primer que tot a Bocairent i Josep us pot comentar perquè ell va ser la primera que va dirigir o va presidir. Va ser la prova quasi de foc, no? Perquè fer una conferència a l'aire lliure, un 15 d'agost festiu en Bocairent, no era fàcil, però va ser molt satisfactòria. Un professor universitari, un catedràtic d'italià, ens va parlar de com es fa un diccionari, un tema aparentment àrid, però que ell va ser capaç de convertir en un tema atractiu. Va centrar sobre... En concret tenim ara un diccionari que està fet, encara que no està imprès en paper, que és el de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i va analitzar alguns aspectes molt interessants, una assistència pública sorprenentment important. ¿En qué consisteixen aquestes cites precongressuals? Són xerrades que organitzem en diferents pobles de la comarca. Xerrades que al voltant d'un tema... Que donen un toc, no? Això és del precongrés, vingueu al congrés, no? Van anunciant un poc el camí. L'excusa és... Organitzem la conferència en col·laboració amb l'Ajuntament i, clar, realment és una excusa per anunciar el congrés. Perquè quan presentem la conferència anunciem que el dia 27 i 28 de novembre és el congrés i després presentem a una persona, a un professor de la universitat o un historiador o la persona que nosaltres creguem que en el poble pot fer una xerrada que puga ser d'interès, ja siga per la temàtica
o perquè és del poble, el conferenciant. Anem a centrar-nos ja en el congrés. Què és el que ofereix este congrés? Són taules redones, conferències, ponències, treballs. En què consistirà? Sí, el congrés podem dir d'una forma un poc visual que s'assenta sobre tres pates. Una són les ponències són conferències, desenvolupament de temes per als que hem buscat persones altament qualificades que desenvolupen un tema que hem acordat en ells. Després estan les taules redones. Nosaltres diem que un congrés d'estudis, quan es parla d'un congrés d'estudis pareix que sempre es pensa en temes històrics, de patrimoni, això es tracta, però no podem estar d'esquena a la realitat, la situació que tenim és la que és i volem en certa mesura tractar-la. Per això tenim la primera taula redona que hem convocat, és per al divendres, comencem el divendres per la vesprà, i és sobre perspectives econòmiques de la vall. I ahir hem intentat fer una taula tècnica, no de protocolari ni de representants institucionals, sinó de tècnics que treballen sobre el terreny en diferents qüestions. Ahir tenim, per exemple, representant financer. Però tenir respostes reals, no? Sí, no sols divagar sobre el tema, sinó... El que hem comentat a tots els participants és que no volem, vendre fum, volem que analitzin la situació i que donen si n'hi ha una perspectiva. De fet, el tema és perspectives econòmiques de la Vall d'Albaida, o sigui que és central. Sí. Bé, com el dia ahir està un representant de l'entitat financera que està financiant ara mateix projectes a la comarca, Caixa Ontinyent, representants de Coeval, l'associació d'empresaris, però hem demanat que sigui relacionats en sectors innovadors i efectivament el representant que tenim és Sergio Pomar, que és directament relacionat en el tema el turisme, un sector important que està potenciant-se, tindrem la tècnica de la mancomunitat, l'agricultura, un sector maltratat, vindrà un tècnic de la Unió de Llauradors a veure com veuen aquests temes. Tampoc podem oblidar les iniciatives que estan sorgint. Ahí tindrem un representant de l'Associació d'Emprenedors Rurals i no sé si m'oblida ningú. Tot això moderat per una persona experta en el tema, una professora de la universitat, de l'Institut d'Economia Social i Emprendedorisme, que domina molt bé i coneix perfectament la comarca i portarà a bon port, valga la redundància, la taula redona. Molt bé. Taules redones, conferències... Conferència inaugural. Clar. La conferència inaugural ve Joan Francesc Mira i estem molt contents perquè ha acceptat vindre. Alieva ja ha vingut altres vegades i van considerar que ell era un personatge prou important en aquests moments. I quin home, més afable. Exacte, i molt bon comunicador, i ell farà la conferència inaugural el divendres. I després també tindrem la conferència de clausura que la dona Luis Tormo, que és un professor d'Economia de la Universitat de València, ara ja jubilat, que és de Benigànim, i ell parlarà també de tema econòmic de la Vall d'Albaida, de l'últim treball que ella ha realitzat. O sigui que tinguem un inici i un final en dos personalitats molt importants. Molt bé, 2 dies. Per completar, els mitjans de comunicació també estaran presents en una de les taules redones. Els que quedaran en la Vall d'Albaida? No, és que... Perquè els mitjans de comunicació també han patit molt. Ahí està la qüestió. No anem a parlar dels mitjans de comunicació de la Vall d'Albaida, és una altra orientació la que volem donar-li. Per aquestes dades farà un any que s'ha tancat la ràdio i la televisió valenciana, aleshores la projecció cap a fora de la nostra comarca, de la vostra, té les seves limitacions. Volem que periodistes que estan treballant fora de la comarca ens valoren com és la recepció de la comarca, si n'hi ha, que potser no n'hi ha, o com veuen el panorama. Molt interessant. 2 dies i es poden inscriure fins a d'ací 15 dies. Tenen els pròxims 15 dies per inscriure's totes les persones que vulguin participar. En este congrés pot participar qui vulgui. Primer que tot, les comunicacions, n'hi ha dos modalitats. Una, d'inscriure't com a persona que vols anar a escoltar les comunicacions, les conferències, les taules redones, i l'altra com a comunicador, que ahir sí que és fins al 7 de novembre, quan poden inscriure's i presentar el resum de la comunicació que volen presentar. Perquè el que estàvem dient, a banda de les taules redones, a banda de les conferències inaugural i la de cloenda, hi ha un espai per a comunicacions, que són ja persones que han fet algun treball d'investigació o volen comunicar alguna cosa. És una plataforma també per a donar-lo a conèixer, este congrés. És el que diem, la confluència dels dos interessos, és a dir, les persones que realitzen investigacions de vegades
tenen dificultat per a donar-les a conèixer. Ahí tenen una plataforma, un aparador. I, bueno, com dia Maria Josep, això és important, per a si encara n'hi ha algú que estiga un poquet dubtós, poden presentar fins al 7 de novembre el seu projecte, el seu resum de comunicació, i després tenen fins a Reis, fins al 5 de gener, per a desenvolupar-lo d'una forma extensa. I una cosa molt important, que això interessa especialment als joves investigadors, és que tenim acordat ja la publicació de tots els treballs que es presenten. Aleshores, si no fallen els acords, tot això serà publicat en un llibre, per tant, està registrada la seva investigació, i a més cal tindre en compte que el Congrés té un comitè científic, bàsicament format per professors universitaris, que d'una forma o altra donaran el vistiplau a aquestes comunicacions que es presenten. Molt bé. Ho teniu tot lligat i el cercle es tanca amb el tema també de la publicació de tot el que passa en este congrés. I el que vulgui simplement anar a escoltar el que es diu allí, també s'ha d'inscriure, n'hi ha una inscripció, també serà fins al 7 de novembre, perquè necessitem un termini per a organitzar tot. Teniu una web per a tota la gent que s'ha quedat alguna cosa en l'aire, que vulgui més informació, està a la web de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida. Sí, més que la web de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida hem fet una web expressament per al Congrés, que és molt fàcil, es posa congrés.ieva.info o simplement Congrés IEVA en el buscador i apareix, i allí té la informació necessària per a inscriure's o presentar els treballs. Josep Calatayud, que és el seu president, i Maria Josep Garcia, que és la vicepresidenta de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, gràcies per haver vingut, per haver-nos contat que vaig molt bé 28 i 29 de novembre a Benigànim, este quart congrés d'estudis de la Vall d'Albaida. Gràcies per haver vingut i enhorabona pel treball. A vosaltres, i esperem que la gent vinga a Benigànim. Doneu molts records a tots els periodistes de la Vall d'Albaida. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Fins així la primera part del programa. De seguida publicitat i continuem amb una de les empreses que va rebre un premi de FAES, de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. Fins ara. Este cap de setmana han sigut de les presentacions de les falleres majors de Gandia, així que això significa que comença el compte enrere per a les falles. Que encara no ho teniu tot? Bueno, és que en la barraca fallera te ho posen molt fàcil per a que pugues anar de la millor manera possible en les falles de Gandia de 2015. I a més és que ells premien i tenen ofertes molt interessants per als més previsors. Segur que tens alguna cosa en casa que s'ha fet malbé, alguna cosa que el ve menuda ves. A la barraca fallera, carrer Sant Francesc de Borja, número 65 de Gandia. I atenció als preus, perquè tenen packs per a home, que inclou saragüell, negrilla, camisa, mocador, mitjons i espardenyes per 200 euros. I 595 euros si vols un vestit de fallera amb tall de tela, pinta, manteletes i adreç complet. 1.145 euros també amb els materials de confecció inclosos. Ja ho saps, la barraca fallera al carrer Sant Francesc de Borja, 65 Gandia. Atención a la oferta de Financiera Inmobiliaria, porque ellos son expertos en compraventa de apartamentos, viviendas, pisos adosados, de viviendas en general, pero sobre todo, y también uno de los servicios que ahora ofrecen es el del tema del alquiler, mantenimiento de las viviendas durante un alquiler. Seguro que en algún momento han querido alquilar su vivienda y lo primero que piensan es, tengo que estar pendiente que no se rompa nada, seguro que los inquilinos van a hacer la vivienda polvo o algunas cosas. No. En Financiera Inmobiliaria se encargan del mantenimiento y ustedes no se tienen que preocupar de nada. Y cuando vuelven a entrar en su vivienda después de haberla alquilado, está todo tal y como lo habían dejado. En Financiera Inmobiliaria, además, tienen una asesoría jurídica y les van a asesorar en todo lo que necesiten a la hora de firmar el contrato para alquilar. Y además, en el tema de los alquileres, que siempre es bueno tener a alguien de confianza, garantía y seguridad como Financiera Inmobiliaria. Más información en su web, en financierainmobiliaria.es, o pueden acudir a cualquiera de sus oficinas en muchos de los municipios de la comarca de la Safor. Están en Almoines, en Villalonga, en El Grau, en Oliva, en Gandia y bueno, en Alcalá del Olmo número 8 de la ciudad. Financiera Inmobiliaria. Hola de nou. En esta segona part del programa anem a escoltar Covaltic, la secció de cada dilluns en la qual Imma Martí ens explica més detalls sobre la llei de protecció de dades.
Hola, bona vesprada. L'altre dia ens preguntaven al despatx si es podien instal·lar càmeres de captació d'imatges en col·legis i escoletes per tal de facilitar l'accés dels pares dels alumnes a les imatges diàries del centre. En primer lloc, es vam explicar que l'Agència Espanyola de Protecció de Dades va publicar una guia respecte de la videovigilància en l'entorn escolar, on mencionava l'existència de serveis de valor afegits basats en captació d'imatges. En aquest cas, s'ha de tenir en compte que el consentiment per al tractament de dades dels menors exigeix l'autorització paterna, materna o, en el seu cas, del representant legal. A més, s'hauria de definir amb molta precisió quina és la finalitat exacta per a la captació d'aquestes imatges, que en tot cas hauria de respectar el principi de proporcionalitat i adequació. És a dir, per exemple, s'hauria de limitar l'accés dels pares a l'entorn dels seus fills i mai a la resta d'aules del centre. Per tal de complir amb aquests requisits, s'hauria d'informar als pares adequadament, a més de garantir la seguretat i el secret quan l'accés es produïsca mitjançant internet, així com de les responsabilitats que tenen els pares per l'accés a aquestes imatges. Així doncs, les càmeres podran instal·lar-se sempre que s'informe de l'existència de les mateixes als pares i es demane el seu corresponent consentiment per al tractament de la imatge dels seus fills. En esta segona part del programa escoltem l'entrevista que hem mantès amb Javier Ribes. Ell és el gerent de Ribes Villar. Van rebre un premi en la gala de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor perquè, segons FAES, ha sigut una empresa que ha sabut adaptar-se als nous temps. Nosaltres vam estar allí i vam parlar amb Javier Ribes, que és el seu gerent. Esta és l'entrevista. Javier Ribes, gerente de Ribes Villar, gracias por atendernos. Muchas gracias a ustedes. Bueno, usted recibía el premio FAES de los constructores, promotores, inmobiliarias, a todo un reconocimiento, a todo un trabajo que empezó hace muchísimo tiempo, cuando cogió las riendas de su padre. Cuénteme un poco la historia de Ribes Villar. Bueno, Ribes Villar nació en el año 2004 y fue un poco, pues bueno, unas ganas que tenía, pues de montar con mi mujer y después, pues luego, pues meter a mi hijo también dentro de este mundo. Y anteriormente, pues mi padre, Francisco Ribes, era el que tenía y sigue teniendo la empresa Ribes Piris, y él lleva muchísimos años en el negocio, bueno, ahora está jubilado, y empecé un poco con él. Eso pues debió ser sobre los años primeros de los años 80. Porque usted empezó en la banca. Sí, yo desde el año 75, creo, entré a trabajar en banca y estuve trabajando hasta el año 94. En el año 94 hubo una buena oportunidad para poder salir y dedicarme íntegramente a la construcción. Por eso son como empresas hermanas, ¿no? Ribes Villar y Ribes Piris, aunque Ribes Villar desde 2004 es su empresa en la que, ¿de qué forma trabajan? ¿Cuáles son las características de esta empresa? Pues bueno, nosotros inicialmente nacimos con una vocación de promoción, hacer obras y venderlas. Eso fue como nació y como empezamos. Luego, con el tiempo, y debido también a la crisis que ha habido, pues ha habido un poquito que ir cambiando. Entonces empezamos a dedicarnos al arrendamiento, tanto de inmuebles propios como gestión de otras personas, y a la venta de viviendas por cuentas de terceros. Y esto es lo que ha permitido, pues, capear el temporal porque lo que son ventas de viviendas nuevas, salvo un repunte que hubo en el año 2010, que funcionó bastante bien, el 2011, 2012 no fueron excesivamente buenos. Y entonces ahora se está notando que está volviendo otra vez a vender. ¿Parece que están cambiando las cosas? Sí, el 2014 es un año bastante bueno, se están haciendo ventas, bastantes, algo impensable hace unos años, y también es verdad que los precios están empezando ya a moverse. Así como estaban paralizados, incluso con tendencias a la baja, se empieza ya a ver gente que empieza a decir, no, vamos a esperar un poquito o vamos a empezar a vender a este otro precio. Sí, eso está pasando, y compradores muchísimos. ¿Qué tipo de vivienda? Pues actualmente la vivienda que más se está vendiendo es la vivienda barata, viviendas sobre todo construidas en los años 60, 70, precios pues relativamente económicos.
También eso influye que los bancos pues tampoco están por efectuar financiaciones y entonces la gente compra aquello que puede acceder y con poca financiación bancaria. Porque la vivienda un poco de precio más elevado, pues claro, el cierre que tienen los bancos, que son más reacios a dar financiaciones, que no es su propia vivienda, pues claro, hace que esa vivienda no se esté vendiendo. No obstante, se están haciendo algunas ventas, pero no la cantidad que ocurre con el otro tipo de vivienda. Pero bueno, si ya se va viendo que poco a poco esto se va moviendo, parece que pueda cambiar a partir de 2014, que sea verdad que es un punto de inflexión, un año punto de inflexión. Sí, indudablemente el 2015, salvo que haya una debacle, el 2015 va a ser muchísimo mejor que el 2014. Igual que el 2014 ha sido mejor que el 13, indudablemente. Usted que ha conocido el mundo de la construcción y de la promoción aquí en Gandía, ¿cómo diría que ha sido? ¿Cómo ha ido cambiando? Bueno, yo he vivido 3 crisis, en el 80, en el 90 y un poco ya por referencias la que hubo a primeros de los 70, esa yo no la viví, pero bueno, he oído hablar de ella. No han sido crisis duras, se producían unas bajadas de precios, bajadas no, lo que pasa es que los precios se estancaban, pero como había una inflación importante, pues no daba la sensación de que bajaban. Pero este año, esta crisis, la que ha habido desde el año 2008 hasta ahora, pues ha sido una crisis muy fuerte, ha sido una crisis que ha afectado mucho al sector bancario, la gente ha perdido mucho su trabajo, no han podido pagar hipotecas, han perdido sus viviendas y se ha creado una espiral, pues la verdad que ha hecho muchísimo daño y está costando salir, pero afortunadamente, pues bueno, parece que la gente se ha adaptado, la economía se ha reubicado y ya se está viendo ya algo mejorar. Y parece también que sobreviven empresas como estas, las consolidadas, las que saben hacer su trabajo. Todos los que vinieron a aprovecharse del boom de la construcción, esos sí caen, pero los que os habéis dedicado toda la vida a esto y sabéis del trabajo que hacéis, continuáis. Bueno, desgraciadamente ha habido empresas que de toda la vida que han funcionado muy bien, empresas que se podían considerar buenas y punteras y han caído. También ha habido un factor de suerte. Hay quien la apostó mucho en un momento. Y saber invertir, ¿no? Porque hay quien invirtió en demasiadas cosas. Repito que es suerte. Todos sabíamos que esto iba a pasar. El 2003-2004 se comentaba de que esto no podía seguir, de que más pronto o más tarde iba a venir una recesión. Todos lo sabíamos, pero no sabíamos cuándo. Y hubo gente que tomó decisiones pues que luego se demostraron equivocadas y hubo gente pues que bueno, que a lo mejor tomó otras decisiones y han podido sobrevivir, pero no las empresas que estaban consolidadas han sido las que han aguantado. Ha influido un poco el saber invertir y después también, como en todas las cosas, el tener un poco de suerte y pillar un momento bueno. Bueno, destacaron de usted el día de la gala de FAES cuando le entregaban este premio desde el sector de la construcción, la promoción y las inmobiliarias, su trabajo, la sencillez, la constancia, el buen hacer. ¿Usted qué dice de esto? Supongo que muy bien, claro, pero... Bueno, yo no puedo hablar de mí, eso supongo que la gente que me conoce puede hablar más de mí que yo. Yo creo que trabajando y haciendo las cosas, procurando hacer las cosas bien, eso no significa que lo hagamos todo bien. Indudablemente hay muchas cosas que deberíamos haber hecho que no hemos hecho y otras cosas que hicimos que no deberíamos de haber hecho. Pero bueno, estoy seguro. Después todos somos mucho más listos, ¿no? Con el pasado. Efectivamente. Pero bueno, si miramos un poco atrás, pues sí, hay muchas cosas que hubiera cambiado y otras cosas pues que de las cuales me siento orgulloso. Pero mucho trabajo, ¿no? En definitiva también. Para que una empresa vaya adelante hay que trabajar, no van solas. Y normalmente no siempre es el esfuerzo de uno, es el esfuerzo de muchos. Y es importante ilusionar a toda esa gente para que sea capaz de seguir adelante y sobre todo en épocas malas en las que es complicado porque el día a día es una decepción tras otra. Y ahora cuando las cosas empiezan a ir bien es muy bonito, todo el mundo se ilusiona y es muy fácil ilusionar a la gente.
Pero cuando está mal, y cuando está cayendo y cuando ves que realmente cuesta, es cuando es auténticamente complicado. Pero bueno, la gente que tenemos aquí está respondiendo, ha respondido muy bien y eso también nos ha ayudado. Hábleme ahora mismo cuál es la oferta de Ribes Villar. Bueno, nosotros tenemos viviendas nuevas, tenemos también un parque de viviendas de segunda mano, tanto en venta como en alquiler, y también nos estamos dedicando al alquiler de locales comerciales y también a toda la gestión que pueda conllevar eso. Hay gente que es que a lo mejor quiere poner un local en alquiler y, bueno, piensa que a lo mejor puede ser más complicado. Nosotros pues se lo organizamos todo, le ponemos el local en alquiler, incluso le podemos gestionar su facturación y todo. Puede ser efectivamente. Sí, le informamos sobre qué precios puede ser, le presentamos a futuros inquilinos o compradores y le gestionamos prácticamente todo, desde los temas fiscales que pueda conllevarle eso, todo. Se lo explicamos para que pueda funcionar. ¿Especializados entonces sobre todo en el tema de locales o especializados en algún tipo de vivienda o en general? No, vamos a ver, nosotros en tema de vivienda pues llevamos toda la vida, locales comerciales también. Lo que ocurre es que hemos pasado de dedicarnos a ser promotores y tener venta de vivienda nueva a reinventarse un poquito y empezar a hacer pues a lo que se está haciendo ahora, que es ventas de viviendas de segunda mano, sin dejar de lado la vivienda nueva, que está empezando a funcionar. Pero actualmente me atrevería a decir que la vivienda de segunda mano está teniendo más tirón por lo que estoy comentando del tema bancario, por el tema de hipotecas. Y eso que nosotros en vivienda nueva tenemos líneas de financiación muy importantes, que si no se sacan del banco, incluso nosotros podemos apoyar la financiación de las viviendas. Javier Ribes, premio FAES 2014, gerente de Ribes Villar. Enhorabuena por su trabajo, enhorabuena por este premio, por este reconocimiento de todos sus compañeros. Gracias por atendernos. A ustedes por venir. Muchas gracias. Fins ací el programa d'avui. Si vostès volen, tornem demà a la mateixa hora al mateix lloc. Hotel Bairén de la platja de Gandia, Tele7 Safor, 2 de la vesprada, 8 i 20 de la vesprada repeteix el programa. I recorden que ens troben també a internet, a tele7safor.com, en l'apartat dels sèries, que és com s'anomena este programa, i tindran penjades totes les entrevistes. Gràcies per estar ahí. Adéu.